Des de l'1 de novembre, aquest cartell avisa els usuaris de l'estació de Renfe a la Garriga que ja no es poden comprar bitllets a través de la taquilla. Renfe ha decidit que a totes les estacions de Rodalies hi haurà màquines com aquestes, però no les finestretes. Una decisió que ha indignat a molts usuaris. Critiquen que les màquines no permeten fer algunes operacions i que a la gent gran li costarà utilitzar el nou sistema de moment em sembla una mica difícil, m'agradava més la taquilla, perquè és clar, és més fàcil, però això de la màquina jo no hi entenc gaire. El que passa és que mira, ja mirarem de i quin remei toca. Per una banda sí que m'agrada, perquè clar, és molt més pràctic. Al principi sí que hi ha una dificultat perquè ho has d'aprendre i potser t'atabales. Però clar, també penso que estem en un país que hi ha molt atur, i llavors no sé si això, això d'aquest estalvi és un treballador, potser és bo, jo crec que ho hem de replantejar, com a societat, no? de canviar sempre la persona per una màquina. Des que la taquilla ha deixat d'estar operativa, el responsable de l'explotació de l'estació ha hagut d'ajudar a més viatgers que tenen dubtes. El nou concurs per la gestió de l'espai que Renfe va convocar ja no inclou la venda per fina estreta i només té en compte les màquines. Segons el responsable de l'estació, però, des de fa temps, el 75% de la recaptació per bitllets és per la venda a través de les màquines. Les màquines ja apliquen el descompte a famílies numeroses, en fi, la guixeta sí que queda tancada perquè a l'hora d'arribar l'arribar del tren amb retard no tindrà dret a devolució, ho han de demanar per internet, i per l'altre, bueno, és un servei menys, que amb això sí que no estem d'acord, però si ho volen nosaltres no podem fer res. Els usuaris han convocat per aquest dimecres una protesta a les 7 del vespre al davant de l'estació, una concentració que compta amb el suport de la plataforma perquè no ens fotin el tren, que busca aconseguir millores a la R3.